Creiem que és necessari privatitzar Ecoequip, l'empresa de neteja. Tots sabem que Ecoequip i la falta de neteja a la ciutat és una problemàtica que coincideix en general a qualsevol enquesta que es facin als ciutadans de Terrassa. Nosaltres creiem que no es tracta de posar-hi més diners encara, sinó que es tracta d'un tema intern de gestió. Però aquests ciutadans que estan patint els efectes d'una ocupació il·legal necessiten que se'ls escolti i necessiten que hi hagi l'administració al seu costat per donar-li suport i eines per tal de millorar aquesta situació. Baixada d'alguns impostos municipals, com és el cas de l'IBI, creiem que és un impost que ha anat pujant al llarg dels anys i que els ciutadans necessiten una mica d'alleujament de la pressió fiscal i la pressió econòmica. És una de les reivindicacions principals de la ciutadania i dels comerços també. Aquesta sensació de tenir una policia propera els hi falta i per tant és un model que s'ha d'implementar i s'ha d'implementar de veritat. Hem tingut molts titulars de policia de barri o de posar etiquetes a la policia que tenim, però el que fa falta és posar-ne més i que realment la ciutadania vegi que té una policia propera, que té una policia que passeja habitualment pels barris, pels comerços, i això encara falla, tot i que s'hagi anunciat que això hi hauria un canvi. Que moltes empreses que volien venir a Terrassa o que s'havien instaurat a Terrassa no sentien que hi hagués una acollida al sector empresarial o industrial, tal com hi ha a altres municipis o a altres parts d'Espanya. I això, bàsicament, és un tema de facilitat a l'hora de fer tràmits, a l'hora d'obtenir llicències i, sobretot, que aquestes no canviïn. Ens presentem a guanyar i a formar govern i aquesta centralitat que comentaves jo crec que és bàsica perquè ens allunyem de qualsevol proposta extremista en dos cantons, tant a la dreta com a l'esquerra. I en aquest sentit, a mi no m'agrada parlar del qui, perquè ho centrem en la persona, sinó en el què. Nosaltres presentem un programa molt treballat amb una sèrie de mesures centrades en l'economia, en la seguretat i en la neteja que creiem que són prou bones per implementar-se i per fer canvis a la ciutat i ens posaríem d'acord en qui comparteixi aquesta visió de la ciutat. Jo crec que som una alternativa en general allunyada dels populismes en general i ja ho he dit abans, tant a la dreta com a l'esquerra. La nostra posició jo crec que és molt centrada en que posem a la ciutat per endavant i no a la persona, no al qui, sinó aquelles mesures que es proposen i analitzem molt quin efecte tindrà en la ciutat. I nosaltres apel·lem a aquest ciutadà, que no vol propostes que vagin a extrems, que vol propostes pràctiques i nosaltres els hi proposem propostes absolutament pràctiques, allunyades d'ideologies i que solucioni problemes puntuals. Jo crec que hi ha gent que vol fer-ne un problema i el problema en tractar aquests temes és que, com he dit abans, la ciutadania de Terrassa és molt diversa i hi ha ciutadans que la seva llengua materna serà el català i hi ha ciutadans que la seva llengua materna és el castellà. En aquest sentit, nosaltres sempre hem posat el tema de la llengua a l'Ajuntament en el sentit que és l'usuari, és l'administrat el que s'ha de sentir còmode quan interactua amb l'administració. A Terrassa jo crec que tenim un sòl molt estable de gent que ens coneix, gent que quan anem als barris a fer carpes ens coneixen, ens reconeixen que hem estat a l'Ajuntament, que hem fet feina o fins i tot que hem portat algun tema del seu barri en el ple o que hem aconseguit alguna millora. I realment jo crec que les eleccions municipals són molt diferents de les eleccions autonòmiques o nacionals perquè estem molt més propers, que tenim aquest sòl suficientment estable com per seguir mantenint una representació que ens permeti ser una opció de govern que no faci que altres partits a l'hora de decidir amb qui conformar govern acabin decidint formar-lo amb altres grups que creiem que han pres decisions sobretot ideològiques que han perjudicat a la ciutat. Nosaltres estarem allà i tindrem la representació suficient com per ser una opció de govern estable, centrat, com hem comentat abans, i que pugui fer aquests canvis que creiem que la ciutat necessita.